Un juliol més, les portes del Museu Arxiu Tomàs Balvei s'obren fora de l'horari habitual i acullen noves activitats a la seva terrassa. I és que aquest espai, envoltat d'arbres i amb el soroll d'aigua de fons, es converteix en l'escenari ideal per acollir contes, concerts i fins i tot sopars durant els vespres d'estiu. Nosaltres al museu des de fa ja més de 10 anys que estem fent activitats a l'estiu. S'han anat revisant, s'han anat reformant, intentem cada any apostar per nous formats d'activitats a l'estiu, però el juliol ja és tot un clàssic. Les activitats d'aquest estiu van començar amb una visita teatralitzada que va transportar els assistents al 1901 i a les col·leccions de Tomàs Balvei. Aquest any el jardí també ha servit d'escenari pel Festival Cardamots, acollint un contacontes per adults a càrrec d'Itziar Recalde i un tastet de productes locals. El museu és un espai on tu hi tens obra exposada o objectes i on pots venir a visitar exposicions, però sempre hi passen moltes més coses. Llavors aquestes activitats t'obren a la gent, és una manera també d'aprofitar algunes exposicions per fer altres activitats, perquè molts cops les activitats neixen a partir del contingut de l'exposició. Les activitats d'estiu d'aquest any es tancaran el proper divendres 15 de juliol, amb el sopar a la fresca i jazz en directe. Tot plegat, un munt de propostes que conviden a la gent a apropar-se una mica més al museu.